Bon dia. Avui les primeres hores del matí han vingut caracteritzades per aquest ambient fresquet, aquesta baixada de temperatures que hem tingut durant la nit i matinada després de les tronades d'ahir de vesprada. I comencem repassant les pluges, les responsables d'aquesta baixada de temperatures, precipitacions que fins i tot en punts de la vall d'Albaida, de la costera, tot i vindre acompanyades de pedra en algun rogle, deixaren precipitacions entre els 30 i es vora 75 litres per metre quadrat. En punts de la comarca de Serrans, la part alta del Camp de Túria, punts de l'Alpalància i també en punts també de l'Alcalatent o de la comarca d'Esports, precipitacions entre els 10 i els 15 litres per metre quadrat. A la resta, precipitacions inferiors als 10 litres. Aquestes són les que quedarem en ganes amb falta de més precipitació. En les últimes hores, destacar que els núvols s'han desfet durant la nit i matinada, apenas hem tingut presència de núvols en les zones més costaneres del sud de València, del litoral d'Alacant. A la resta, sol i molt bona visibilitat. I destacar també, com no, les temperatures d'esta passada nit, temperatures que han quedat junt a la costa 3, 4, 5 graus més baixes que les d'ahir, la humitat alta, però aquesta baixada de temperatures ha permès que poguérem dormir millor per la nit. La temperatura més alta, això és 25 graus de Torrevieja encara, és 24 d'Elx, com a temperatures més altes, d'ahir passem als 23 d'Alacant, 21 a València, 20 a Castelló. Al nord, a les comarques més centrals, temperatures entre els 15 i els 19 graus, i en punts de l'interior, tant de Castelló com de València, temperatures que han quedat per davall dels 15 graus. Avui, demà, els pròxims dies, continuem encara atents a la formació d'aquestes tempestes, però de cara a la vesprada. El matí de demà, com avui, serà assolellat, apenas tindrem presència d'alguns núvols junt a la costa. A partir de migdia començaran també a formar-se, a créixer en zones de muntanya núvols de tempesta, i de vesprada les zones més probables seran totes les zones més interiors de Castelló de València, puntualment també de l'interior d'Alacant, núvols que al llarg de la vesprada podien avançar cap a zones més centrals i fins i tot tocar punts de la costa del sud de València o del nord d'Alacant. Difícilment tocaran les zones més costaneres de Castelló i del centre de València. Temperatures sense canvis o amb tendència a baixar. Temperatures les més altes al voltant de 31-32 graus a les comarques més centrals. En punts de la costa, els termòmetres es mantindran més o menys al voltant dels 30 graus i tocaran els 25, 26 o 27 graus a les zones més interiors i del nord de la comunitat. Demà el risc d'incendis forestals serà alt a València i Alacant, una miqueta més baix a Castelló. No tant, hem de tindre molt en compte l'evolució i la formació d'aquestes tronades de vesprada a les zones de muntanya. Tot pareix indicar que dijous encara haurem d'estar atents, els ruixats i les tronades sembla que estaran ja més concentrats, més restringits a les zones més interiors. Divendres, també de vesprada, podrà formar-se algun nucli de tempesta, hi ha coses més puntuals, de distribució molt irregular, no seran tan generals, i sembla que dissabte, el cap de setmana, les temperatures no pateixen massa canvis. Són temperatures que van recordar-nos que estem a tir de pedra de la tardor, i tot i que de vesprada es podran formar alguns núvols de tempesta en zones de muntanya, només afectarien les zones de més al nord de la comunitat.